Des d'aquesta mateixa setmana és habitual veure Mossos d'Esquadra pels carrers del municipi. Això no significa que estiguem vivint cap situació extraordinària pel que fa a la seguretat. És la conseqüència més visible de que el passat dissabte 1 de novembre la policia de la Generalitat assumís les competències de seguretat ciutadana a la demarcació de Tarragona. Aquests Mossos tenen la seva base a la comissaria de Cambrils, des de la qual es presta el servei a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i altres municipis del seu entorn. Una patrulla d'agents estarà permanentment patrullant pel sector del nostre municipi. Els Mossos treballaran en estreta coordinació amb la policia local, tal com preveu un conveni signat la setmana passada entre els dos cossos. El Departament d'Interior de la Generalitat i l'Ajuntament van rubricar un acord que estableix els mecanismes perquè tots dos cossos col·laborin i siguin més eficients a l'hora de vetllar per la seguretat dels veïns del municipi. Tot el territori està sectoralitzat, vol dir que és un territori molt concret on hi haurà patrulles doncs, que voltaran exclusivament aquella zona on tindran tota la informació sobre qui hi ha, què passa, quina situació hi ha en aquest moment, si és una zona industrial, si no ho és, si és una zona rural. Tenim a les zones rurals catalogades totes les masies per saber quin és el propietari, quina és la seva activitat, per veure si hi ha algun canvi. I això fa, vol dir que tinguem, diguéssim, un coneixement de la realitat. Aquesta sectoralització permet també tancar-lo, no? Davant, si hi ha un acte delictiu a un moment determinat, podem tancar conjuntament amb els de trànsit totes les sortides o entrades de la zona concreta, no? I això vol dir encara molta més informació. I sobretot, tots els nostres cotxes i els nostres agents, a través de les seves ràdios, doncs tenen dispositius de GPS que fa que en la sala central de comandament se sàpiga on estan situats. Des del Departament d'Interior s'aposta per un model de policia de proximitat. Això vol dir que d'entrada no creuen en les infraestructures allò de la caserna cada municipi, sinó el que veurem és més efectius, o sigui, més agents de Mossos d'Esquadra també al nostre municipi. Ens haurem d'acostumar també potser a veure un dia un policia local acompanyat d'un Mosso d'Esquadra, i el que suposarà també doncs, és intentar tirar endavant tota una sèrie d'activitats adreçades a associacions de veïns, a entitats culturals, entitats de qualsevol tipus, a instituts, etc., sobre una sèrie d'elements per donar informació a la ciutadania sobre temes, per exemple, d'internet segura, temes de drogodependències als joves, etc. No? Més de 1.200 agents, 287 vehicles i 58 motos repartits en 14 casernes. Són les xifres de l'arribada dels Mossos d'Esquadra a la província de Tarragona, amb què es completa el desplegament del cos a tot el territori català iniciat l'any 94 a la comarca d'Osona.